Amics, companys, pirates d'arreu, avui el poble de Catalunya ha reblat una jornada històrica que ens ha dut a celebrar el referèndum d'autodeterminació de Catalunya. El poble ha acudit en massa a col·legis electorals, han votat i han fet ús d'un dret que mai se'ls hauria d'haver tret, com és el dret a votar. Han estat dies plens d'amenaces, plens de diverses tanques en el camí, que el poble, tots junts, hem aconseguit superar per arribar a aquest objectiu. El govern demofòbic espanyol ha tornat a mostrar la seva cara més dura, més repressiva, deixant més de 844 ferits en una actuació policial que només podem considerar com desmesurada. Des d'aquí, en Onda Pirates, m'agradaria donar tot el suport i el nostre afecte cap a les 844 víctimes, als seus familiars i als seus amics. Ni les porres ni les portes del camp aconseguiran aturar la decisió d'un poble conscient dels seus drets. Que ningú s'enganyi. Avui hi ha hagut un referèndum. I aquest referèndum el considerem vinculant de totes. Ni ha estat una jornada de protesta, ni ha estat un atac a la democràcia. També demanem al govern de la Generalitat que sigui conscient amb el que va prometre i que apliqui el resultat de la voluntat popular. A partir d'ara, toca treballar. Pirates de Catalunya donarà suport a la vaga general del proper 3 d'octubre. I, com sempre, treballarà defensant la democràcia directa, els drets humans i el nostre ideari. Però també ens posem de part i al servei del poble de Catalunya.